Va, me digui Mireia Boya, soy diputada de la CUP. La pregunta es así, sencillita. ¿Qué esperas hoy de la justicia española? Jo de morir que hi hagi justícia. Hem així un senyal de mera esperança de que ara aquesta justícia se pugui, de que la presidenta, els membres de la mesa del Parlament puguen tornar amb nosaltres a Barcelona. Què valoración haces de la huelga general d'ahir? Molt bona valoració. Demostrarem que hem capaç de paralitzar el país 24 hores, Catalunya sigui que tallada totes les carreteres, l'AVE, el tren, se demostra que hi ha molta gent que hi disposada a defensar els drets, les institucions, en contra de la repressió i d'aquest article 155 que ens ha laminat l'autogovern. No. La CUP decidirà el proper diumenge si se presenta o no en assemblearis. En tot cas, no cal normalitzar aquestes eleccions. Són les eleccions que han estat imposades, que són il·legítimes, que són il·legals i que se dan en un context de nauta repressió contra el govern, contra el Parlament i contra tota la població de Catalunya. En aquest sentit, no podem comportar-nos com si siguessin les eleccions normals. Els autipartits tampoc caurien d'ell, perquè hi ha acceptar la imposició de l'article 155 per part de l'Estat espanyol.